M'he enterat que tu ets l'autoritat d'aquí al poble. No, soc de Fogars. Però tu no ets l'alcalde, diuen. De Fogars. Però ja encara ets alcalde, eh? Soc l'alcalde més antic de Catalunya. Què dius, boig? Aquest de trobar l'alcalde més antic de Catalunya? Però antic de gran o d'anys que fa que estàs al govern? El 79. I no t'han fotut fora encara? No, per això em va entrevistar l'Agnès Marquès. Però diu que i des del 79 que ets alcalde. Som dos. El de Torroella Fluviario. Però, o sigui, sou els dos més antics. O sigui, és que la gent t'estima molt al poble, o què? 11 legislatures de 4 anys. De debò, però això és legal? Jo pensava que no es podia repetir tant. És democràtic. Pensava que als 8 anys et fotien fora, no? O alguna cosa així, no? Als Estats Units, això. Aquí no. I es viu bé sent alcalde, no? O sí? Va, jo soc en un lloc que... Mira, quan vaig començar l'Ajuntament érem 250 habitants. I ara som 1.700. Carai, sí que has fet créixer el poble. Ets l'alcalde que ha fet el créixer més... Han vingut els de Barcelona perquè veien que Fogars s'hi viu bé. Ens acaben de dir que l'alcalde de Fogars es retira ja, penja la legislatura. Bueno, digue-li que això al 100% no pots... Home, acabes de dir que sí, eh? El que vindrà no ho sabem, però en teoria jo tinc 74 anys. Llavors ja no podries. Però clar, que podria. Però la gent està contenta. Gent de Fogars, què? Estem contents amb l'alcalde que tenim? Doncs, hòstia, que segueixi, no? De quin partit ets? No, dependent, l'únic independent. No fotis, hòstia, sobre independent. No vull partit. Molt bé.